L'Ajuntament de Camarles ultima els treballs per tindre enllestit el centre d'interpretació de l'arròs aquest semestre. El complex obrirà en breu i l'inici de l'activitat de les instal·lacions respondrà a dos objectius. El primer serà retre un homenatge a tots aquells que, l'any 1955, van fundar la cooperativa de l'arròs del poble, donant pas a la modernització de la producció agrícola d'una part important de l'Ebre. El segon objectiu passarà per engegar un motor que permet diversificar l'economia de la localitat. Un dels principals actius que tenim és la, la producció de l'arròs. Tot, tot i que està tot molt diversificat, però tot i que està diversificat, han viscut molt també de la construcció i tal com estan els temps i els temps vinederos, de la construcció no podem viure i també un dels incentius que tenim al muntar el centre d'interpretació de l'arròs és per diversificar una mica més el que és lo, la l'economia municipal. Amb l'obertura del centre d'interpretació de l'arròs, el consistori ja prepara la celebració de la gran efemèride local, que va ser la constitució de la cooperativa del sector. La data serà l'1 de setembre, quan es va posar en marxa el projecte. L'equip de govern encara no ha desgranat les activitats previstes, propostes que es donaran a conèixer de cara a l'estiu.